Torna una nova edició del Terrassa Secreta, una temporada d'actuacions sorpresa de petit format en espais creats en cases particulars. Com en les anteriors edicions, la programació consta de 6 espectacles que arrenquen el 19 de maig i s'allargaran fins al 13 d'octubre. De les 6 sessions només se'n sap el dia i la disciplina escènica. Teatre, música, dansa i alguna cosa més formen part dels espectacles que mai se sap on, ni com seran, ni quins seran els protagonistes. Ens semblava molt xula la idea aquesta de fer coses tan, en espais tancats que normalment no estan oberts al públic, del factor aquest sorpresa, de buscar un projecte així molt íntim, molt petit, i d'aquí surt una mica la idea d'unir aquests tres elements. El 19 de maig es farà una actuació musical i el 7 de juny un espectacle que, com a pista, es farà en col·laboració amb el Festival Elixir de Poesia. Pel 7 de juliol s'ha programat dansa i pel 28 del mateix mes es farà un muntatge gastromusical. El 15 de setembre hi haurà teatre i el 13 d'octubre es clourà la temporada secreta amb un espectacle musical. Per assistir a algun dels espectacles cal enviar un correu sol·licitant les entrades, que costen 15 euros amb vermut inclòs. Cada espectacle té capacitat per acollir a 15 espectadors. El que crida l'atenció a la gent i crida l'atenció dels atrevits, no? De dir, vaig a veure música però no sé què em trobaré. Potser em trobo flamenc, potser em trobo pop, potser em trobo un cantautor, rock o... És el tema que sigui secret, crec que és el que ens dona la personalitat i que atrau en aquest públic. En la presentació d'aquest divendres a la Casa Bauman hi ha actuat l'Òdena i el Jaime de Jardín de Fàtima, una proposta musical que ja han participat en la primera i la segona edició. L'Embarral, organitzadora del Terrassa Secreta, és una productora artística que des del 2014 produeix, distribueix, programa i organitza esdeveniments teatrals i culturals.